L'últim dia de la Mobile Week d'Olot va deixar el centre de la ciutat per traslladar-se a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, amb tot d'activitats relacionades amb la tecnologia i la salut. Durant tot el dia es van poder realitzar al hall de l'hospital diversos tallers relacionats amb la robòtica i l'intel·ligència artificial, amb l'objectiu de demostrar amb tallers pràctics com aquestes noves eines poden millorar la vida de les persones. Rosalía Alonso, delegada territorial del Tunstall Televida, una empresa dedicada al servei de la teleassistència, va realitzar una xerrada sota el nom La tecnologia al servei de les persones, on va poder mostrar de forma teòrica i pràctica els beneficis d'aquest servei i la seva projecció de cares als pròxims anys. Per finalitzar els actes de la Mobile Week d'Olot 2020, la periodista Chantal Llavina va ser l'encarregada de realitzar l'acte de clausura amb una conferència sobre els nanorobots, l'impressió 3D o com la tecnologia podrà fer que la gent pugui viure més anys. Sempre la paraula innovació i tecnologia fa com por i jo crec que no s'ha de tenir por, al contrari, no? Nosaltres vivim amb un mòbil, tot el que fem és digital, que això també parlaré a la conferència, i per tant que hem de canviar processos i hem de canviar sistemes, i per tant que des de l'Hospital d'Olot i es pensi en la salut i sobretot hi hagi innovació em sembla molt interessant i una aposta que realment haurien de fer altres hospitals de Catalunya. Durant la conferència es van entregar els guardons del concurs Innova't de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, els professionals que han aportat les seves idees o projectes en matèria d'innovació i creativitat aplicada a la salut digital, la qualitat assistencial i l'entorn. Ja fa un parell d'anys que vam començar amb la Comissió d'Innovació i vam intentar fer el concurs, intentant engrescar tots els professionals en temes d'innovació, perquè pensem que realment el canvi vindrà per petits projectes d'innovació que generaran molt d'impacte en la manera de, en la cura, en l'atenció de la persona, en tots els aspectes. Acabats aquests tres dies que han omplert la ciutat de tecnologia, l'Ajuntament d'Olot fa un balanç positiu de la Mobile Week d'Olot 2020, considerant-la un èxit amb una gran resposta de persones, diuen empreses, tant públiques com privades, institucions públiques com l'hospital o escoles que han participat realitzant xerrades, activitats o tallers, complint així, segons manifesten, l'objectiu final d'apropar la tecnologia a tota la ciutadania. Molt contents de tota la gent que hi ha participat, molt agraïts. La veritat és que ha estat molt i molt bé. Sabem que costa molt iniciar coses, que és la primera vegada que ho fem a Olot, la segona que es fa a Catalunya és una cosa molt nova, però ens sembla que ha estat bé, que ho hem de valorar, ens assentarem, farem una valoració de com ha anat. Les primeres sensacions són bones i que creiem que en aquest sentit de divulgació, de treballar per la innovació i la tecnologia, doncs hi ha molt de camp per recórrer i per tant hem de ser-hi.